Y enfría mal, cada hora que bategaba yo notaba las costellas. Y muchas veces tenía la sensación que la gente que tenía al costat el sentía bategar de tan fort com m'anava donant el pit i amb, no sé, amb la intensitat que jo sentia. Jo vaig fer 26 anys a l'hospital i va ser quan em van dir que m'havien de trasplantar. Jo no recordo haver plorat durant més hores en la meva vida. El meu cas va ser el que li diuen una alerta zero. És a dir, que el primer cor que vingui, que sigui compatible amb mi, doncs és el que em posa. Home, és una situació complicada, perquè se t'escapa tot el que coneixes, se t'escapa el que vols fer, se t'escapa la família, se t'escapa la vida, no? El primer que vaig pensar quan vaig despertar i vaig obrir els ulls va ser parar atenció i veure que ni el notava les costelles ni se sentia, sinó que anava tranquil, anava reposat, anava bé i que estava viva. És el que vaig pensar. A mi quan em van trasplantar la... com es diu? El temps que més o menys hi havia la mitjana de vida o la duració mitjana d'un trasplantament de cor eren 10 anys. Sé que ara la mitjana no són 10, estan 20, 22, 23... Soc conscient de que la meva vida és limitada, soc molt conscient. Però no per això estic obsessionada amb aquest tema. Sí, el trasplantament ha fet que em prengui la vida amb més ganes, amb més alegria. Soc més positiva. I el teu cor? Està perfecte. Una mica accelerat pels nervis, però bé. Una mica accelerat? Sí. Però no el notes d'aquella manera que explicaves, que notaves el teu cor original, que era una força que no anava bé, vaja. No anava bé. Jo pensava, i què diu en el vídeo, no? Pensava que els que tenia al costat el sentien de la força en la que bategava. I no perquè tingués força, sinó precisament perquè estava malalt. Clar, ets una alerta zero, has explicat. Per tant, estàs esperant que arribi un cor. És un moment molt difícil per tu, perquè li depèn la vida, ja ho has explicat. Penses també en el donant, en aquell moment, en què hi ha algú... En fi, que malauradament li haurà de passar alguna cosa perquè tu puguis rebre un cor. Mira, jo quan estava així esperant el cor, en aquell moment ben bé no pensava. Jo va ser després, quan vaig ser conscient que hi havia una persona que havia mort i que em va donar la vida. Generosament la família em va donar la vida gràcies a aquesta persona. I això ho has arribat a positivar, diguéssim, no? Perquè suposo que en un primer moment potser fins i tot et podes sentir una mica culpable i tot. No una mica, jo em vaig arribar a sentir molt culpable. Sí, jo pensava que per culpa meva, perquè jo necessitava viure, hi havia una persona que havia mort per culpa meva. Després interioritzes, després parles molt, després, bueno, penses que realment, o arribes a la conclusió, que realment tu no tens cap culpa, al contrari, aquesta persona hagués mort igualment, i si la família no hagués sigut tan generosa, tan altruista de donar els òrgans que en aquell moment va donar, doncs jo no estaria viva. Haguessin mort dues persones de manera inútil. Després del trasplantament, vas tenir problemes de rebuig? Com va anar el temps posterior? Sí, per mi no va ser fàcil. Per mi van ser 2 mesos de calvari perquè vaig tenir 8 rebutjos seguits. 8? 8, un cada setmana. Déu-n'hi-do. Sí, va ser una mica complicat. Fins que la cosa es va estabilitzar? Sí. Per sort, el món de la medicina, la investigació va avançant i les medicacions amb les que jo vaig sortir de l'hospital me les van anar canviant i van trobar exacte la que em va anar bé. I ara portes una vida absolutament normal? Completament normal. Normal. I treballes i fas la vida que vols? La vida d'una persona de la meva edat. Vull dir, vaig a la feina com qualsevol persona, faig esport com qualsevol persona, el tai chi ja l'heu vist. Sí. Vaig a la muntanya amb la meva parella, viatjo moltíssim, vull dir, és que no tinc cap problema. I t'ha quedat una cicatriu al pit que no te n'amagues, eh? Veiem en el vídeo que ensenyes, perquè esclar, en fi,
és la teva vida, no? I t'ha passat això i no... Per mi és motiu d'orgull. D'orgull, sí. El primer moment quan me la vaig veure em va impressionar moltíssim. Home, i tant. La primera vegada em va impressionar molt i no m'agradava que es veiés massa, però ara t'asseguro que no l'amago. És que és impressionant, és que jo gràcies a aquesta cicatriu estic viva. És que per mi representa la vida i la generositat d'una família. Ara prens molta medicació actualment? Sí, prenc molta. Sí. Sí, sí. I això com es porta? Home. Costa. Costa acostumar-te perquè pensa que de no prendre res, ets una persona sana, de no prendre res, haver d'habituar-te a portar uns horaris, a portar un número determinat de pastilles cada vegada, i costa una mica, però t'habitues. I, esclar, avui estem fent aquesta marató per això, per millorar que totes aquestes medicacions, que els trasplantaments després us pugui fer la vida molt més fàcil a les persones que l'heu tingut, i també perquè pugueu mirar el futur amb més optimisme i més esperança. Tu ara, sí. I penses en el futur o no? No, jo no penso gaire en el futur. Per mi és viure el moment. Jo ara mateix farà ja 13 anys que estic trasplantada i bueno, faria 13 que no seria aquí. I per mi viure és un dia a dia, fer plans a curt termini. És el que m'agrada, viure la vida amb intensitat i dia a dia. Has dit que vius en parella? Sí. Has pensat mai de tenir fills, per exemple? No, ara mateix no penso en tenir fills, però sé que nosaltres, les noies trasplantades, ara mateix, per ara, ens és impossible tenir criatures i hem de recórrer a l'adopció. El que passa que sé que també hi ha una sèrie de problemes importants a l'hora de demanar l'adopció, ens ho estan posant difícil. Què li demanaries a la recerca? Estem fent la marató per donar una empenta a la recerca. Què voldries que trobés per ajudar-vos? Doncs mira, a la marató el que li demano, o li demano la solidaritat a la gent, li demano col·laboració perquè es pugui investigar en unes medicacions que siguin més selectives, o sigui, que no tinguin tants efectes secundaris, perquè en tenen i molts, perquè es pugui millorar o allargar la vida de l'òrgan que portem. I, bueno, no sé, investigant la recerca aquesta de la regeneració d'òrgans que no necessiten ser trasplantats. Mare, a mi em sembla que ets molt feliç. Sí, molt. I això ho transmets. I veus la vida d'una manera molt positiva, no? Sí, sempre. Jo no era una persona així, tan positiva, ni molt més, ni tan activa. A mi això m'ha donat vida. Doncs jo crec que aquesta vida i aquesta positivitat l'has encomanat avui a totes les persones que ens estan veient. Gràcies. Moltes gràcies, mare. Gràcies a vosaltres. Gràcies.